indefensió sèrbica no ha tingut cap altre material. Aquest llibre, si no tracta de tenir les coses i una mica de tota la humanitat, i no té una segona perspectiva. Que té a veure amb el fet de reivindicar la història de poetes que sí que estan cantitzats, però que no són molt